Hola. Bueno, volíem anar allà dalt, a les Agudes, però entre que se'ns fa tard del temps cronològic i que també fa un temps una mica xungo, doncs ja vindrem un altre dia, que és la millor excusa per tornar. Mercè, no t'amaguis, hombre. Hola. Adéu. Adéu, diu. Bueno, doncs jo també diré adéu. Mira quin bolet allà al davant més xulo sobre el Matagalls. Anirem pirant, que per aquí puja la boira, i encara pillarem catxo. Hola, adéu.